És el torrent de Ca l'Agressió on han començat les tasques de neteja dels arbres caiguts per l'esclafit de l'octubre a Sant Antoni. L'Ajuntament Portmanyí encara no pot valorar els danys causats pel vent, que va arribar als 140 km per hora. I a Mallorca, les darreres pluges i també el vent han causat un despreniment a la zona de Sa Calabra. No hi ha hagut ferits, però sí importants danys materials amb els petits en aquesta casa. L'Ajuntament d'Escurca ha anul·lat les reserves del refugi de muntanya per la previsió de mal temps d'aquest cap de setmana. Bon dia, i en crònica política l'atenció continua fixada en les negociacions per pactar la investidura de Pedro Sánchez. Els socialistes es reuneixen avui a Hora Baixa amb el Partit Regionalista de Cantàbria i amb Coalició Canària. Unes negociacions de les quals depèn l'arribada aquí a les Balears de 360 milions d'euros. Aquesta és la xifra que el govern demanarà al nou executiu estatal en concepte de l'impost de transmissions patrimonials, partides pendents de convenis com el de carreteres, a les bestretes del sistema de finançament. Uns doblers que han de completar els pressupostos autonòmics per l'any que ve. El Partit Popular hi presentarà una esmena a la totalitat. Jaume Matas ha quedat absolt en la darrera peça judicial del cas Palmarenes, la que investiga els contractes adit amb l'agència de publicitat Nimbus, adjudicats per 300.000 euros. Matas ha estat exculpat després que l'advocacia de la comunitat hagi retirat l'acusació contra ell. Els càrrecs del seu govern, com José Luis Ballester i Jorge Moisés, sí que han estat condemnats a penes de presó i multes. Els treballadors de Tomàs Cuca a les Balears comencen a veure la llum al final del túnel. Tot i que ja no cobraran la nòmina de novembre, podran rebre permisos retribuïts. Avui el Consell de Govern ha aprovat el paquet d'ajudes directes de 3 milions d'euros per a les empreses afectades per la fallida del majorista. El negoci de la construcció recupera les Pitiuses. Enguany es fan 800 habitatges nous amb més de 140 milions d'euros d'inversió. Xifres, això sí, que no suposen ni la tercera part del que es construïa l'any 2006. Precisament d'aquella època són alguns dels 80 habitatges inacabats per la crisi immobiliària que es troben actualment a Manacor. I els esports, Emma, Rafael Nadal es juga avui seguir a la Copa Masters. Així és, bon dia. El tenista manacorí cercarà la classificació per les semifinals i ho farà, això sí, sabent que passi el que passi, acabarà l'any com a número 1. A Londres ja és el nostre enviat especial, Joan Martí. Pot guanyar, pot perdre, sigui com sigui, Rafael Nadal acabarà l'any com a número 1 del rànquing mundial. Ara, falta saber si jugarà la semifinal de la Copa dels Mestres. Per això necessita guanyar avui Stefano Tsitsipas i que Medvedev guanyi Zverev. Veurem com va el cap vespre. Avui també voltarem el món amb el Reial Mallorca. Ho faran cercant on són, contra qui juguen i quan tornen els jugadors internacionals de l'equip de Vicente Moreno. Demà tenim derbi a la Superliga de Vòlei. L'Ushuaia Eivissa s'enfrontarà a l'Urbia Palma. A Somoja els espera Gavi del Carmen, exjugador de l'equip Pitius, que no vol deixar escapar la victòria. I en bàsquet avui parlarem amb el jugador Xavi Rey del B de Trava Brau Mallorca. Demà en directe per IB3 cercaran la setena victòria seguida contra el PSC Galego. La difusió de la monarca telegràfica s'amplia i romp fronteres. L'ONCE ha costat a les persones amb discapacitat visual els tresors patrimonials deixats pels menorquins de fa 3.000 anys. Sí, gràcies a una impressora 3D s'han reproduït objectes funeraris trobats a la cova de Viniadrís, a Leo. La Fundació Rubió ha convidat un grup de persones a tocar i sentir les troballes que durant 7 segles es varen fer servir a la cova.